això és genial. Ja l'any passat va ser la primera jornada, que va ser la pujada a Coll de Pau, i la veritat és una experiència molt agradable, i el que estaria bé és que això cada cap de setmana tinguéssim un port per pujar sense vehicles a motor. Genial. Això és genial, està molt bé, perquè d'aquesta manera tens molta més seguretat i puges molt més bé.